Bé, vaig a proposar-vos a la gent que estem així, a totes i a tots, sobretot a la gent que està en el públic, un exercici molt senzill que demostra un poc la percepció actual que tenim sobre la sida en la nostra societat. A més, si quan tornen a casa volem fer-ho en les seves cases, se pot fer perfectament. Agafen l'ordinador, busquen en internet, agafen el Google i posen la paraula VIH. Trobaran només 34 milions de resultats. Ara agafen, fiquen la paraula sida i trobaran 176 milions de resultats. Pareixen molts, veritat? Doncs ara només tenen que agafar i ficar la paraula futbol. En la paraula futbol trobaran 357 milions de resultats. Això demostra que vivim en una societat en la qual la sida és una malaltia invisible, una societat que viu d'esquenes a una problemàtica que ens parla d'una malaltia que possiblement és la més greu que ha viscut la humanitat en conjunt amb el càncer des que va haver la pesta en l'Europa medieval. I la gent, d'alguna manera, viu d'esquenes aquesta malaltia i això parla també de la feina que ens queda per fer a les ONGs i a les institucions que, crec jo, no podem permetre'ns ni un pas enrere en aquesta malaltia, només cap a l'objectiu de zero discriminacions i zero infeccions per al sida. A més, no només aquestes xifres, sinó altres xifres també parlen per elles mateixes, ja que a Espanya, encara que no hi ha registre oficial, la ONU, a través de ONU-SIDA, ha calculat que hi ha 130.000 persones infectades i que a l'any es produeixen 1.600 morts a causa de la sida així, a aquest estat, a Espanya. A més, val a dir que el 60% dels contagis es produeixen entre joves de 15 a 34 anys. Per això, evidentment, cal denunciar públicament totes les retallades que es facin en aquest camp. Però és que, a més a més, el 36% de les persones infectades són immigrants. I encara té més sentit per això denunciar la retirada de la targeta sanitària, ja que aquests estrangers en situació irregular no només veuen menyspreats els seus drets, sinó que, a més, això comporta greus conseqüències per el que és el deteriorament no només de la seva salut, sinó també de la salut comunitària. Per això, des del bloc, pensem que l'estalvi econòmic mai justifica ni compensa un retrocés en la lluita contra la sida a l'estat espanyol, i més encara quan es dona l'efecte paradoxal de la prevalença, que vol dir que és molt més barat invertir en prevenció que no en el tractament de la malaltia, perquè la sida no se cura i per tant és més efectiu prevenir que curar. I simplement acabar convidant a tota la gent a que, a mi, la veritat, m'agrada més actuar que parlar en públic. Jo penso que n'hi ha que fer les coses demostrant-les en fets i no en paraules. Per això simplement els convide el dia 1 a les 7:30 a l'Espai Jove, on podran vindre a una conferència que farà Creu Roja Joventut al voltant de la sida i la prevenció, sobretot dedicada als joves. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Molt bé, doncs